Hem conegut una mica millor la Imma Manso, la Dolors López la coneix molt bé, i per tant el partit ha apostat per ella al capdavant una mica per aquestes municipals. No sé si volen fer alguna valoració del que ens ha explicat. Bueno, jo crec que la Imma ha dit moltes veritats, no? Jo crec que la Imma és una persona que diu les coses tal com són, no? I a mi m'ha agradat molt quan ha parlat dels problemes que realment interessen a la gent, no? I que són a vegades aquelles petites coses que els hi fan la vida més fàcil. Jo crec que la Imma farà una gran campanya, farà un gran resultat i per això des del partit vam apostar per ella, no? És una persona que ja porta molt temps treballant al Partit Popular i ha tingut diferents responsabilitats, ha anat sempre o moltes vegades amb llistes, però mai al lloc de sortida, i per tant és una persona a la que coneixem i sabem perfectament el que dona de si, i sabem que dona molt, que té moltíssima il·lusió, que està treballant moltíssim, que es preocupa de tot i de la mateixa manera que és una dona que jo crec que és d'admirar, perquè una dona amb 4 fills, que ha fet 2 carreres, que treballa a Agenda, que és funcionària d'Agenda, que a més dona classes a la universitat, jo crec que ha demostrat sobradament de lo que és capaç, no? I jo crec que una persona que és capaç de tot això, per força també té que ser capaç de tirar endavant a l'Ajuntament de Lleida un bon projecte que ajudi a que, com ella ha dit, la qualitat de vida dels lleidatans sigui millor.